El festival de l'Arenal Sound. Com no pot ser d'altra manera, estem interessats en solucionar moltes de les qüestions que s'han plantejat i estem valorant molt positivament la predisposició de l'empresa. Estan portant endavant totes les modificacions, totes les adaptacions, tot el que està demanant des dels serveis tècnics o des dels grups municipals per millorar el projecte i complir en tot moment la llei. A nivell acústic, especialment, està tot controlat. Avui han presentat un projecte que encara se'ls ha demanat, a pesar de que era un projecte perfectament assumible, encara se'ls ha demanat una miqueta més. I, el, i el demà presentaran el projecte definitiu complint tota la normativa eh, autonòmica, estatal i local. A banda d'això, eh, el canvi d'ubicació del recinte de concerts, que ajudarà ahir, també està valorat positivament perquè volem minimitzar al màxim tot el que pugui afectar els, veïns de Borriana. I de tota manera volem agrair en tot moment la col·laboració de l'empresa per millorar tots els aspectes que se'ls ha requerit. El divendres se presentarà també el projecte del festival, del Festival de l'Arenal. El projecte que els tècnics començaran a revisar també amb totes les modificacions per a afavorir que siga un festival perfectament assumible per Borriana. I a partir d'ahir, totes les modificacions que se'ls vagin demanant, com ho han fet sempre, aniran admetent-les i millorant-ho. Això vol dir que el divendres hi a la venda d'entraes? O que no se pot assegurar? Les entraes, eh, se'ls ha recordat que no és una competència municipal el tema de les entraes, se'ls ha recordat que no s'han de vendre entraes, és una qüestió de l'empresa.